deia Kalevala, vivia un savi màgic, molt, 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 molt vell. Era tan vell com el món mateix. Ell havia estat a la creació de la Terra i ho coneixia tot, i ho cantava i ho explicava per tot el món. Resulta que en una part molt llunyana de Finlàndia, Lapònia, vivia un jove que també era savi i era mag, però era més jove. Aquest jove es deia canine i es va enterar que Painamoinen era millor que ell, però ell volia demostrar que no. Ell volia demostrar que ell era molt millor que Painamoinen, i per això va decidir que faria un llarg viatge per anar-lo a trobar i per enfrontar-se amb ell. Així podia demostrar que ell era molt millor. Abans de començar el viatge, va decidir parlar-ho amb la seva mare, que la seva mare també coneixia molt bé les històries que contava el Painamoinen. I li va anar a preguntar: mare, tu coneixes a Painamoinen? Ja tenim Painamoinen, amb la seva part de llarga, i Kukanainen a punt per enfrontar-se. Painamoinen li va dir: vinga, demostra'm tot el que saps. I Kukanainen va començar: doncs mira, jo sé molt sobre el sol, sobre com escalfa, sobre les propietats de la seva escalfor, també sé molt dels ocells que volen pel cel i com ho fan per aixecar el vol, també sé dels peixos que neden pel mar, també sé de la terra, com es va formar la terra, perquè jo estava allà. En aquell moment, Painamoinen es va enfadar moltíssim i va dir: com goses dir que tu saps com es va formar la terra si tu no hi eres? Jo sí que hi era. Diu: si no tens cap més argument, deixa'm passar. Diu, i Kukanainen va dir: si no ho podem solucionar amb la paraula, ho solucionarem amb l'espasa. Però Painamoinen era un home molt pacífic i no portava espasa. Jo no porto espasa, per tant això seria un enfrontament que no seria just. Diu, doncs llavors faré servir els meus encanteris, va dir Kukanainen, i et penso convertir en un porc. Evidentment, clar, quan a algú li diuen que es convertirà en un porc, s'enfada. I Painamoinen es va enfadar molt. I llavors, de tant que es va enfadar, el sol va començar a escarrar-se. Les muntanyes van començar a baixar, a traslladar-se, tal qual un terratrèmol. I en el terra va aparèixer un llac fangonós. I Kukanainen s'anava enfonsant en el llac, i el llac l'absorbia. I li anava dient: per favor, Painamoinen, treu-me d'aquí. Però el Painamoinen no el treia. I llavors Kukanainen va pensar: ja ho sé, si li ofereixo alguna cosa material, em traurà d'aquí. I va començar: mira, i he pensat que potser t'agradaria molt si et dono una bossa plena de monedes d'or. I Painamoinen li va dir: no necessito d'or, en tinc ple a casa. Llavors, com que sóc molt bon caçador de rens, et donaré el meu arc i la meva fletxa més bones perquè puguis caçar molts. No necessito jo de fletxes, en tinc moltes a casa. Kukanainen va pensar: doncs li oferiré la meva barca, el meu llagut, perquè vagi pel riu, i els rems perquè pugui remar. I Painamoinen va dir: no necessito tot això, en tinc dues a casa. Kukanainen, que es va trobar vençut, va pensar: ja veig que aquesta persona no tant li fa les coses materials, he de pensar en alguna cosa millor.
I en aquell moment va dir, pues t'ofereixo la meva germana Aino. La germana Aino s'ha cuinat per a uns plats exquisits, a netejarà la casa, a llegir històries. I llavors, aquell moment, Painamon va pensar, aquesta és una bona oferta. Doncs mira, li va dir, accepto. En aquell moment, el canine va començar a poder moure's, fins que va sortir de l'indepot. I van decidir que tornarien. El canine va tornar cap a Lapònia i Painamoinen va dir, pues jo aniré a conèixer la meva promesa. I se'n van anar cap a Lapònia. Però clar, el canine, que era més jove, va anar molt més ràpid i va arribar abans. Painamoinen va trigar una mica més. Quan va arribar a casa seva, Hukanainen va trobar la seva mare i li va dir, llavors se'n va enterar la seva germana Aino de que el seu germà havia mort. Evidentment, Aino era una noia jove que encara anava amb els cabells deixats d'anar, que li agradava córrer pels camps, que era molt jove i ella no havia pensat pas en quedar-se i tancar-se i fer-se recollir-se el cabell, i es va posar a plorar com un passat. No volia, qui era el seu germà per fer això, per entregar-lo amb ell. Va decidir que marxava, que volia sortir de casa, que no volia veure el seu germà, i se'n va. Resulta que pel camí va arribar Painamoinen, que anava més a poc, i quan va veure aquesta noia tan guapa, noia, has posat aquesta diadema tan preciosa per mi, veritat? I segur que aquest collaret de perles que portes és per fer-me content. I ella li va dir, aquest collaret me penso trencar i aquesta diadema no me l'he posat per tu, perquè sóc molt jove. Jo encara he de sentir les olors del meu país, encara he d'aprendre moltes coses. I ell li va dir, no te'n facis, jo te n'ensenyaré moltes de coses. No, no estic disposada d'anar-me'n amb tu. Va arribar a casa seva, se'n va anar al seu armari, decidida, va obrir l'armari i va agafar la roba més bonica que va trobar, se la va posar i va emprendre un llarg viatge. L'armari perquè era ordenada i se'n va anar. Va recórrer moltes terres, moltes. El seu viatge era llarg. Després va passar per molts boscos i moltes carreteres. Però encara no havia arribat al lloc on ella volia anar. Havia pensat i ho pensava. La seva decisió era ferma. Després va passar per molts prats, fins que finalment va arribar al seu destí, que era el mar. Quan va haver arribat al mar, sense pensar-s'ho ni un moment, es va treure la roba, la va guardar a sobre d'una pedra, i després es va posar davant de les onades i molt suaument i delicadament es va tirar i es va enfonsar dins del mar. Per sort hi havia una llebre que voltava per allà i ho va veure tot. El mar estava molt embravit perquè el mar té vida i una vida s'hi havia fet. I el conill, la llebre, era una llebre que és més ràpida. Quan va veure el que havia fet Aino, se'n va anar corrents per tot el món a explicar-ho a tothom. Clar, evidentment, Painamoinen ho va saber. Painamoinen s'havia enamorat de l'Aino i
va decidir anar en el mar on havia caigut ella, on s'havia tirat, i rescatar-la. I així ho va fer, va agafar la seva barca, la seva canya de pescar, i es va passar dies i nits intentant a veure si la podia pescar. I resulta que el tercer dia una cosa li va picar. Va picar el seu arc. Ell va tirar amunt perquè s'hi resistia. Hi havia cascat. Això el no. Primer va mirar i va dir: quin peix més estrany, que bonic que és. És una truita? És una alcorada? És una sardina? No, és un salmó. I quan el van agafar amb les mans, el salmó va saltar cap a dintre del mar. I li va parlar. I li va dir: hola, reina Moïna, jo sóc Aino, la germana de Kukanani, però evidentment sóc massa jove per casar-me amb tu. I tu no podries ser feliç. Jo vull viure la meva vida, i la meva vida no és una. I per tant, per això he decidit anar-me. Wainamoinen va intentar cridar-la i agafar-la, però ella se'n va anar i ja desapareixer dins de l'oceà. Des d'aquell moment no van tornar mai més a veure l'aire, i Wainamoinen es va quedar molt, molt.